I entrem amb el temps que dediquem cada dia a plantejar una mica a fons alguns dels temes que són actualitat no tan sols de la jornada, sinó de moltes jornades. I avui està amb nosaltres un convidat que ja feia dies que intentàvem que vingués, però per qüestions d'agenda no era possible, però al final avui sí que està amb nosaltres. És Alfons López Tena, és el secretari de Política Institucional de Solidaritat Catalana per la Independència, SI, saben aquestes sigles que apareixen als mitjans de comunicació. Ell ha tingut professionalment una determinada vinculació a les Terres de Lleida, però ara es troba fent aquesta tasca política a Barcelona, que poden vostès conèixer per les seves declaracions, per les seves propostes, però que fa uns mesos es va fer, probablement, des del punt de vista mediàtic, fins i tot més famós, per dir-ho d'alguna manera, quan es va donar a conèixer aquella frase de que Espanya ens roba. I a partir d'aquest moment, podem entrar en debat, a parlar amb ell sobre si realment Espanya ens roba, quines són les propostes de la formació, com i quan va néixer, i tot allò que volem saber sobre Solidaritat per la Independència, Solidaritat Catalana per la Independència. Alfons López Tena, bona nit i bona hora. Què tal? Bona nit. Espanya ens roba? Sí, Espanya ens roba, és evident. De fet, ara s'ha fet la reunió a Barcelona de la cimera que està convocada pel president de la Generalitat. Jo estic aquí, he vingut aquí, per tant, està el nostre secretari general, el Uriel Beltrán, i el que tothom està d'acord, ara com ara, és que hi ha una enorme diferència entre els diners que paguem com a impostos els ciutadans, les empreses a Catalunya, i el que rebem després com a despesa pública. Al nivell de 17.000, 20.000, 22.000 milions d'euros cada any, 3.000 euros per persona. Alguns diuen que això és un desequilibri i nosaltres diem les coses com parlant d'una manera planera, que és que Espanya ens roba. Perquè algú que se t'emporta el 50% del que guanyes cada any, què fa? En un any podíem rescatar Bankia? En un any podíem, amb el que s'emporten de Catalunya, rescatem Bankia. Sí. És que parlem d'aquestes xifres. Parlem d'una cosa que és absolutament desorbitada. De fet, el propi conseller Mas-Colell fa poc van fer públic un informe de la Generalitat en la qual resultava que de cada 100 euros que paguem en impostos, només 5 el recapta la Generalitat. Per això està escanyada, perquè no té diners, no li entren diners per caixa. Perquè 95 sí que n'hi ha, però se'ls emporta Espanya. I d'aquests 95 que s'emporta Hisenda, a Catalunya no tornen més que un 50, no arriba al 50%. És a dir, la meitat del que paguem en impostos, prop de la meitat del que paguem en impostos, cada any se'n van fora. Clar, llavors és insostenible la situació d'escanyament i de saqueig i d'Espanya ens roba. Dient tot planerament, clar i català, no? Perquè no ens queixem sempre que els polítics parlen, nosaltres pot sempre que siguem nous, procurem dir les coses d'una manera tal com raja, és a dir, no fer aquest llenguatge polític que al final dius què ha dit aquest home o aquesta dona, i dius, parla bé però no sé què ha dit. Bueno, doncs procurem que no sigui això. Clar i diàfan, doncs parlem una mica, abans d'entrar en matèria d'alguns dels temes que són actualitats, sobre quan i com i per què va néixer Solidaritat Catalana per la Independència. Doncs va néixer al juny-juliol de l'any 2010, en vista d'una situació, és a dir, n'hi havia tota una sèrie de gent que estaven treballant junts feia anys, alguns des d'Esquerra, altres des de Convergència, com jo mateix, altres sense cap afiliació partidista, de cara a promoure un procés d'independència de Catalunya. D'aquí van venir moltes iniciatives, i molta col·laboració amb moltes iniciatives, com ara, per exemple, les consultes, i la idea que teníem era que un cop conclogués el període de les consultes, un cop demostrat que es podia votar, que es podíem organitzar nosaltres mateixos, que es va ir la por, un cop demostrat això, passar a fer un referèndum oficial. I llavors es van trobar, segons la llei de referèndums, que s'havia aprovat per la Generalitat, ara fa l'any 2010, i llavors es van trobar que tant Convergència com Esquerra van vetar-ho. Van bloquejar-ho des de la mesa del Parlament, ni tan sols la recollida de signatures. Llavors, la línia que portàvem alguns, que era dir, anem movent, un cop s'ha liquidat l'Estatut, un cop a Espanya no hi ha res a fer, un cop totes les sol·licituds, demandes, reclamacions dels últims anys van a parar amb una paret, doncs la línia era la de movem els nostres partits, Convergència, Esquerra, cap a la independència. Davant de la seva bloqueig total, és com van dir, doncs fem una nova força política i anem-hi d'una manera clara i anem-hi d'una manera entenedora. I això va ser molt poc abans de les eleccions, va ser el mes de juliol, les eleccions eren a l'octubre, al final van ser al novembre i vam obtenir un resultat bo, tenint en compte la dificultat que és sempre per una força nova donar-se a conèixer, i més que donar-se a conèixer una qüestió de fons. Jo alguna vegada dic que estic enormement agraït dels vots que van tenir, perquè eren una confiança pràcticament en blanc. Si tu pots dir, mira, els socialistes, o Convergència, o Esquerra, o el PP, poden agradar més o menys, però sí que pots dir, després de 32 anys, van per aquí. En canvi, una força nova
no té una trajectòria, no té un bagatge al darrere. I, per tant, és fer-nos confiança, que crec que és el que estem demostrant cada dia en la feina del Parlament i en la feina dels ajuntaments i en la feina arreu de Catalunya i arreu dels països catalans. Com ha arribat l'esquerra catalana, diguem, més independentista, a estar tan fragmentada? Ho dic en el sentit de que, probablement, tenint en compte que, almenys de partida, l'esquema o la ideologia va per un camí, si hi hagués una mica més d'unió, això podria tenir una mica més de sentit. Perquè estem en un moment de canvi de paradigma a Catalunya. És a dir, pensem que en els últims anys els partits catalanistes, no estem parlant tan sols d'esquerra, sinó també del centre, també de la dreta, els partits catalanistes no han anat, no han promogut, no han reivindicat, no han reclamat la independència, no han fet un programa centrat en aconseguir la independència. Això ho ha fet el Partit Nacional Escocès a Escòcia, ho ha fet el Partit Quebequès al Quebec, ho han fet al Montenegro, ho han fet a Flandes, però no a Catalunya. Recordi, el projecte era fer un nou estatut, desenvolupar un estatut, governar d'una manera amb més polítiques socials o menys, o sigui, no posar en qüestió el marc constitucional i el marc estatal. Al davant d'això, doncs, és quan hem pensat, cal que algú ho faci d'una manera directa, és a dir, que l'objectiu no sigui ni fer un tripartit amb els socialistes per fer polítiques socials, ni fer un nou estatut que millori les coses, que després ja s'ha vist que no, que porta la frustració, ni millorar per la via d'un pacte fiscal que està abocat també al fracàs, sinó, clar, directe, ras i curt, centrem-nos en aconseguir allò que ens donarà la possibilitat de tirar endavant com a poble i com a societat, que és un estat propi, que és la independència. En aquests moments, sense anar amb aquestes velocitats, potser, la majoria dels partits estan pel tema del pacte fiscal. Estem en aquest escenari. Quin és el futur que té, el tema del pacte fiscal? No en té. No en té, malauradament, ja ens agradaria que fos possible. No té futur, això. Perquè, clar, quin és el problema? El problema és que per a que Catalunya recapti, gestioni, liquidi i es quedi amb els nostres impostos... Inclòs la Seguretat Social, també? Nosaltres, al nostre entendre, s'ha d'incloure també la Seguretat Social, per una raó, perquè els jubilats catalans i les vídues catalanes estan cobrant 2.500 euros menys del que haurien de cobrar segons les cotitzacions que paguem, les empreses i els treballadors cada dia. Llavors, per a fer això, que és el que tenen el País Basc i Navarra, cal que Espanya estigui d'acord. I Espanya ja ha dit durant 32 anys que no. Durant 13 anys que no. De fet, la primera reivindicació del concert econòmic va ser per part de l'Ateneu Barcelonès, Foment del Treball, ho van commemorar fa poc, un acte el 1899. Portem 113 anys. Portem 32 anys en què Espanya no està disposada de cap manera a perdre els diners i a perdre el poder que això significa. Ho van refusar amb l'Estatut, ho han refusat reiteradament i no veiem, i el propi president Mas ja diu que és dificilíssim. Per tant, el problema no és que des de Catalunya no n'hi hagi un plantejament unitari, el problema és que un pacte, per la seva pròpia definició, requereix dos. I l'altra part, que és la part espanyola, no està disposada de cap manera. Per tant, què fem nosaltres? Dir, donem suport, sempre i quan sigui efectivament el concert econòmic, o sigui, no juguem amb les paraules i convertim una cosa que sigui el millor finançament de la història, que ja portem uns quants, millors finançaments de la història. Recaptar aquí. Recaptar aquí, gestionar aquí. Una hisenda pròpia. I això que també s'està començant a treballar des de Convergència? El que té el País Basc i Navarra. Però el PSOE i el PP, i en general, el que és l'Estat, no volen de cap manera. Però això està abocat al fracàs. I el tema de la hisenda pròpia també tres coses el mateix? No, és que és la mateixa. És a dir, una hisenda pròpia és això. És que una hisenda pròpia és això. És a dir, ara la Generalitat ja té una hisenda pròpia, com la tenen els ajuntaments, en els impostos que gestionen, com és l'IBI, per exemple. Ara, de cada 100 euros en impostos, la Generalitat només recapta, no arriba a 5. Aquesta és la tragèdia. I que els diners se'n van a fora. Per tant, com podem aconseguir-ho? N'hi ha una manera possible, el concert econòmic. Per això donem confiança i diem, no serem nosaltres que els farem fracassar. Però som absolutament escèptics que el govern espanyol això estigui disposat a fer-ho, el PSOE i el PP. Per tant, també reclamem, no podem anar-hi a una història d'una nova frustració i un nou xoc contra la paret. Per tant, quina és l'alternativa? I entenem que es diria a Espanya, prou, aquesta és l'última oportunitat. No esteu disposats? Doncs fem un estat independent per Catalunya, fem un estat propi per Catalunya, que és l'única opció que depèn de la nostra voluntat, que no depèn del seu acord i que es queda oberta i lliure. Les declaracions del ministre Montoro d'ahir podrien anar en aquest sentit de refermar aquesta teoria, en el sentit de que va argumentar que volen complir amb l'Estatut, però que no hi ha diners. Home, és que no n'hi ha diners perquè ens roben i s'ho queden. Com que no n'hi ha diners? Sí que n'hi ha diners per a Bankia. Sí que n'hi ha diners per fer un AVE que ara mateix els acaba de tocar el crostó la Comissió Europea entre Zamora i Orense. O sigui, per això sí que n'hi ha diners. I per a donar 6.000 milions d'euros a la caixa del PSOE, que era la Caja Castilla-La Mancha, se'n recorda?
Quines ajudes han tingut les caixes catalanes, en comparació amb les espanyoles? O per a Bankia, cada dia comencem amb 3.000, després passem a 17.000, ara estem a 23.000, per això sí que n'hi ha diners. És a dir, el que volem és que ens tornin els nostres diners, que per això paguem impostos. Escolta, és que el que és insostenible, i feia uns anys, recordo que això ja es parlava, però es parlava molt en l'àmbit acadèmic, sobretot. Ara és que ja afecta la vida de la gent. O sigui, no podem tenir un país que perd la meitat dels seus impostos cada any perquè Espanya els roba i sent el país que té més pobresa infantil a Europa, dins de la Unió Europea, només per sobre de Romania i Bulgària. És que no pot ser aquesta situació. Un 17,2 de És que no pot ser aquesta situació, no pot ser que els nostres joves tinguin que anar-se'n a fora perquè no troben feina a Catalunya, perquè sí que generem els diners necessaris, sí que generem la riquesa necessària. El problema és que tenim un lladre que cada dia arriba per caixa i diu la meitat, me l'emporto. Això és impossible. Quin és el paper que juga amb tot això el PP català? El nou PP català? Perquè ara és... El PP català és una... El PP català, igual que el PSC català, amb matisos, en el cas del PSC, al capdavall, quan arriba l'hora de la veritat, s'hi posen en posició de ferms davant de les ordres que els arriba del seu partit espanyol de referència, que és el Partit Popular i que és el PSOE. Per tant, no comptem en absolut. Ells defensen uns interessos, consideren que els interessos espanyols passen per sobre dels interessos catalans, entenen que la millor opció per a Catalunya és continuar dintre de l'estat espanyol i, per tant, actuen en aquesta línia. Ara bé, en una societat democràtica, tothom té dret a defensar el que consideri oportú. I dintre del que és la federació, dintre de Convergència i d'Unió, que et sembla que també amb aquest tema de la hisenda pròpia hi ha una mena de disparitat d'opinions? Mira, nosaltres el que no anem a entrar és... O és cosmètic, això? Sí, no, a veure, el que no anem a entrar és a fer política perquè s'estem jugant coses molt importants. Estem jugant Catalunya, estem jugant la viabilitat de la societat catalana. Estem jugant la cohesió social, estem jugant que no siguem un país en vies de subdesenvolupament i en la qual la xarxa industrial, agrària, etc., quedi arrenada. Això és el que s'estem jugant. Per tant, no entrarem en jocs d'aquestos, d'aquest ha dit, l'altre ha contestat. Per nosaltres, qui representa Convergència i Unió és el president Mas, perquè això és la seva responsabilitat. Per tant, qualsevol discrepància en el seu sí és el seu problema resoldre-la. Mentre que el president Mas digui una cosa, nosaltres entenem que és l'interlocutor i qui és qui pren les decisions en nom de Convergència i Unió. No entrarem ara en llançar-hi l'altre t'ha contestat, l'altre t'ha dit, etc., perquè no estem ara per a fer bromes i per a jugar a la política de baix nivell. En qualsevol cas, arribem a la sensació de que s'està dilapidant l'estat del benestar? L'estat del benestar està en liquidació, però està en liquidació perquè ens roben. És a dir, compte que a Catalunya estem pagant impostos en aquests moments al nivell de Suècia. Solament pel darrere de Suècia. I en canvi tenim una pobresa infantil al nivell de Bulgària. Això és el que no pot ser. Les solucions alternatives passen únicament per aquest camí? O sigui, dintre de l'escenari amb el que estem, per part de Solidaritat Catalana per la Independència, s'ha apostat fins que s'arribi a aquest punt per altres mesures complementàries que no puguin anar directament sobre el tema de les retallades en tots els àmbits? No n'hi ha. La que n'hi ha és la recuperar els diners. Pensi que si la Generalitat recaptés tots els impostos que paguem a Catalunya, el pressupost de la Generalitat augmentaria un 70%. 70, És a dir, no, totes aquestes retallades que s'han fet, que han estat al capdavall, per baixar un 2, 3, 4 punts amb gran agonia. El que tenim és un 70% d'augment en despesa pública a Catalunya si recuperem els nostres diners. I s'ha intentat moltes vegades. S'ha intentat pels pactes que va fer el president Pujol en l'època de CiU amb el PSOE, amb Felipe González, després amb els posteriors, després amb l'Estatut, que va fracassar, després a l'acord del tripartit, s'ha intentat de moltes maneres. La resposta espanyola sempre ha estat catalans, calleu i pagueu, i prou. El fet que l'Església pagués l'IBI serviria d'alguna cosa dintre d'aquest context de números que estem parlant? No. O seria una cosa anecdòtica? Seria una cosa anecdòtica. És a dir, no estem parlant aquí de que l'Església Catòlica, si ens referim, altres confessions religioses també, tingui un nivell de propietats, sobretot templers, sobretot assistencials, que puguin... És un altre debat, és una altra cosa. Aquí la qüestió és un altre tema, és la de dir, aquelles entitats, l'Església és una, que es dediquen a fer tasca social, d'acollida, cultural, de monuments històrics, han de pagar els mateixos impostos. A tot arreu no és així. Per exemple, no se li carrega el mateix IBI als propietaris d'un edifici històric artístic perquè mantenir-lo ja és prou car i en canvi no està destinat ni a un habitatge ni està dedicat a un negoci. Llavors ahir és un altre debat completament diferent. La de si tenen que haver bonificacions i, per tant, menys impostos a pagar, per exemple IBI o, per exemple, l'impost sobre la renda o l'impost de societats, per part d'aquelles entitats que no tenen ànim de lucre. Com és l'Església Catòlica, com és una fundació,
com és moltes entitats que no tenen ànim de lucre i per tant no han d'estar tractades, i així és arreu del món i així és aquí també. És a dir, no paga igual, no paga els mateixos impostos una societat anònima, mercantil, que es dedica a fer un negoci que una fundació que es dedica a fer assistència o que es dedica a fer cultura o que es dedica a fer, no sé, recerca biomèdica. No ha de ser tractada igual. Parlem d'aquest camí cap a la independència. Com s'articula? Doncs com s'ha fet a tot arreu. Estem, diguéssim, al quilòmetre zero, no? A partir d'ara, com ho hem de fer? Miri, el món és que no tenim per què inventar-nos a balai. O sigui, el món, a finals dels anys 40, quan es va fer Nacions Unides, n'hi havia 60 i pico estats independents, ara n'hi ha més de 200. Però caldrà un suport social, caldrà un suport parlamentari... No, vull dir-les que en els últims 50 anys tenim 150 independències noves al món. Per tant... És factible. Mirem com ho han fet. I ara, si ens anem a les societats que són en situació d'estabilitat democràtica, on la gent vota, on hi ha eleccions, on hi ha llibertats, és a dir, amb més o menys nivell, amb més o menys profunditat, però al capdavall no estem sota una dictadura, sota una pressió militar, és evident, no? Llavors, en aquestes circumstàncies, com ho han fet arreu? Primer, perquè n'hi ha hagut un o diversos partits que s'han presentat a les eleccions dient-me, voteu-me i faig la independència d'aquest país. Igual que fa 35 anys es va presentar dient, voteu-me i faig l'autonomia, i recupero la Generalitat, i faig ajuntaments democràtics, i portem l'amnistia de la mateixa manera. Llavors, és la situació actual d'Escòcia, és la que ha estat a Quebec, o és la situació actual de Flandes, o de Groenlàndia, o d'altres països europeus. A partir d'ahí, què passa? Que aquell govern, evidentment, aquells partits guanyen les eleccions, formen govern, i és un govern de transició a la independència. La independència no és... Oblidem-nos de les imatges aquestes, que són molt maques, però és una altra època. De Macià en un balcó, no és això. És a dir, es forma un govern de transició a la independència, aquest govern treballa per a acabar amb una declaració d'independència, bé parlamentària, bé per referèndum, i troba els suports en la comunitat internacional i en els estats de referència perquè aquesta independència sigui reconeguda. Per tant, democràticament, obrint un debat social, estenent a tot arreu el debat sobre quins avantatges i quins inconvenients, perquè, a veure, la independència no és la solució per tot. N'hi ha inconvenients, també, de la mateixa manera que d'altres, el ser responsable dels temes. Ara, en certa manera, a Catalunya també s'ha acostumat moltes vegades a dir oi, la culpa la té Madrid. Moltes vegades sí, en moltes coses sí, però n'hi ha d'altres que no. N'hi ha d'altres que també s'hem d'acostumar a que nosaltres som responsables del nostre propi destí. En qualsevol cas, a nivell del que seria l'escenari actual que tenim a nivell de Parlament, per tirar endavant una moció d'aquestes característiques cap a aquest camí, faria falta una majoria absoluta, no? Evidentment, com qualsevol decisió política. En qualsevol cas, en aquests moments, per molt que s'ajuntin i s'hi sumin les forces d'Esquerra, no és el cas. No, però no és Esquerra, no és el cas per una raó, perquè, a veure, nosaltres no parlem de la independència com a una aspiració, o com un horitzó, o com un ideal, que ja veurem, sinó com un projecte. I, per tant, el projecte és ja, ara i aquí. Llavors, no hi ha cap partit, excepte Solidaritat i excepte Reagrupament, que no va tenir representació, malauradament, cap dels altres partits parlamentaris van anar a les eleccions amb un programa centrat i proposant la independència de Catalunya. Anaven amb unes altres propostes, el pacte fiscal, el concert econòmic, el desenvolupament de l'Estatut. És a dir, a lo que sempre ha estat el catalanisme majoritari, que sempre ha estat, arribem a acords i trobem enteses amb el govern de Madrid, perquè així tindrem autogovern i així tindrem més recursos i més poder. Això és el que ha fracassat. Esquerra estaria més a prop ara d'aquest camí? Li hauria de preguntar a ell. Els hauria de preguntar a ells. Fins i tot també Convergència? També els hauria de preguntar a ells. És a dir, el que falta aquí és la prova, és quan fracassi el pacte fiscal. Què farà Esquerra, què farà Convergència? Quan fracassi el pacte fiscal. Quan fracassi. Perquè quan va fracassar l'Estatut, què n'han fet? Treure una altra cosa que és el pacte fiscal. Això ja va fracassar l'Estatut. L'Estatut ja venia, això. I a l'Estatut va haver-ne les ribotades de Congrés i la destralada del Tribunal Constitucional. Justament en aquesta matèria, en matèria de finançament de la Generalitat, per exemple, una de les qüestions que recollia era l'Estatut, i es recull, és l'obligació de l'Estat de fer despesa pública a Catalunya. I el Tribunal Constitucional va dir que no, que l'Estat no està obligat en absolut a fer cap despesa pública a Catalunya, que els catalans estan obligats a pagar impostos, però l'Estat no està obligat a gastar a Catalunya. Així és com estem. A l'espera que, diguéssim per graus, des de dalt això es comenci a aclarir, per dir-ho així, des de baix, l'Associació de Municipis per la Independència estan començant ja a donar els seus primers passos, s'estan agrupant. Potser si d'aquesta la via alternativa, si des de dalt no s'acaba d'aclarir? És que, a veure, de fet, tot el moviment pro-independència de Catalunya en els últims anys ha estat mogut des de baix.
Ha estat mogut per part de la gent que en associacions, en entitats, en agrupacions informals, fent tota mena d'iniciatives, entre elles, per exemple, les consultes, que han estat tan importants, doncs s'han organitzat al marge dels partits i del sistema institucional. Jo crec que això és el bàsic. És a dir, un país no arriba... Recordin la transició, també. Un país no fa una transformació tan important com és passar d'una dictadura a una democràcia o com és passar de l'autonomia a la independència sense que hi hagi un poble mobilitzat. Aquesta és la qüestió més important de totes. Però això necessita una translació político-institucional, perquè al capdavall, qui fa la independència? Un Parlament, un referèndum, un govern, un reconeixement internacional. Per tant, fan falta les dues coses. Està molt bé, i n'hi ha algunes que funcionen bé, que funcionen més enllà, que s'esgoten i són rellevades per altres. Però en aquest sentit és perfecte aquestes noves iniciatives que estan sorgint arreu del país que continuen la tasca de les que en els anys anteriors ho han estat fent. Recordi, per exemple, la Plataforma pel Dret a Decidir, amb les grans manifestacions de protesta per l'esfondrament de les rodalies i perquè Espanya ens roba, si és que no estem parlant... Malauradament, no estem parlant d'una novetat d'això. Aleshores, nosaltres valorem molt positivament amb la distància que genera una cosa, i és que per haver-ho patit també en el seu moment, molts dels que ara estem a Solidaritat, el que pensem és que els partits polítics això ho han d'acompanyar, però el que no ha d'interferir ni pretendre controlar les iniciatives de la pròpia gent. Hi ha algun horitzó? Allò, no sé si en el marc més optimista serien uns anys i en el més pessimista serien uns altres anys, però hi ha allò de dir, tal i com veiem les coses, amb aquesta situació d'escanyament social a nivell econòmic, amb aquesta fins i tot desconfiança que hi ha per part de la societat amb la classe política cada dia és més gran, es veu d'alguna manera allò de dir, la gent s'està fartant, però i això li queden 4 dies. El que està clar és que el règim de la transició està en liquidació. És a dir, allò que va fa 35 anys s'hi va muntar, es veu, per exemple, per el que està passant de la pròpia monarquia i la figura del rei, es veu per els òrgans centrals de l'Estat, el Tribunal Constitucional, el Consell de Poder Judicial, fa pocs dies amb un escàndol. És a dir, això s'està desfent. I la situació de Catalunya és una situació, citaré el president Pujol, o independència, o marginalitat, o extinció. No n'hi ha cap societat que opti per l'extinció. Per tant, tard o d'hora. I en aquest sentit, hi ha una cita de Churchill que m'agrada molt, que Churchill deia que un poble en democràcia només tria la solució correcta després d'haver intentat i fracassat totes les incorrectes. Hem intentat i fracassat totes les incorrectes, es queda una, que és la independència. Per tant, això què requerirà? Una majoria social i una majoria com a conseqüència electoral. Però fixi's en una cosa, fa uns anys encara es deia home, no cal la independència perquè sense independència podem tenir seleccions esportives, podem tenir corredor mediterrani, podem tenir un concert econòmic, podem tenir la gestió dels aeroports, que el català sigui oficial a Europa, que tinguem representació a la Unió Europea. Com ha vist, s'ha fracassat de tots aquests intents. Per tant, què passa ara? Ara ja no n'hi ha ningú que digui als catalans ens interessa perquè ens sents bo estar a Espanya. Si de cas diuen no és possible, no cal, no ens deixaran, arguments de por, però no n'hi ha arguments en positiu. I una societat necessita per tirar endavant un projecte col·lectiu que il·lusioni, que engresqui, que doni esperança, perquè si no, de què estem parlant? Crisi, retallades, retallades, crisi i retallades, i més robatori d'Espanya, i més intents fracassats, i més pegar-nos el cap contra la paret. Doncs... I multes. Estem parlant de multes, també. Perquè a nivell popular va començar la campanya, diverses formacions polítiques es van sumar, i entre elles Solidaritat Catalana per la Independència, amb el tema del no vull pagar. Això, diguéssim, ha tingut el seu recorregut, la gent ha passat pels peatges dient que no vol pagar, cada dia més gent ha manifestat que les autopistes estaven ja més que amortitzades i que, per tant, s'havien de retornar. Però ara comencen a arribar ja les multes del Servei Català de Trànsit, cosa que en un principi es va dir que el Servei Català de Trànsit no tenia potestat com per multar en una situació de conflicte entre un particular i una empresa privada, no? Jo em porto aquí unes dades que alguna li donaré ara, si em deixa, molt curtament, que són els trams d'autopista de Lleida. Sí? De Lleida cap al Mediterrani, que a més, recordi que això es va fer fa 30 i pico, 40 anys, i no s'ha tornat a fer res més. Afortunadament sí, l'ampliació de la Nacional convertint-la en autovia, que a diferència de quan jo vivia a Tàrrega, que allò era una trampa de camions, en canvi ara funciona. Doncs miri, el tram Mediterrani-Lleida va costar, tenia que haver-se acabat, es va donar per 25 anys, tenia que haver-se acabat l'any 98, es va fer una pròrroga fins a l'any 2019.
Fins a l'any 2021, perdó. I el de Lleida-Saragossa també tenia que haver acabat el 98 i s'ha prorrogat fins al 2021. Però és que el que més cridaner és que aquest tram, Mediterrani-Lleida, va costar 85 milions d'euros, inclòs el benefici empresarial, i ha portat recaptat 1.000 milions, 1.020. I el Lleida-Saragossa, les mateixes xifres. De què estem parlant aquí? Les autopistes i els peatges són una cosa molt clara. I està en la llei, i així és com es van fer en el seu moment, i continuen fent-se. És que l'administració encarrega una obra pública i en lloc de pagar-li a l'empresa, que inclou el seu benefici, directament, el que fa és dir-li aquest cost, aquest preu cert, que la llei obliga que hi hagi, que ha costat a construir aquesta autopista, mantenir-la i el teu benefici, cobra uns peatges durant un temps per cobrar el que ha costat, incloent el benefici. No és per sempre més a pagar. Què ha passat a Catalunya? Com que l'Estat a Catalunya no ha fet obres públiques, el que s'ha fet no ha fet autovies, el que tenim és una situació d'autopistes que paguem d'una manera espectacular. És a dir, a Catalunya n'hi ha 700 quilòmetres d'autopista gestionada privadament, gestionada per empreses. A França n'hi ha 100.000. Doncs el benefici a Catalunya és el mateix que a França. Perquè estem pagant un nivell de peatges enorme d'unes autopistes que ja estan amortitzades. En quant al tema de les multes, aquí malauradament la Generalitat està agafant un paper que no li correspon. Perquè està clar, per la llei, està clar, hi ha un informe del Col·legi d'Advocats de Barcelona, clar en la matèria, que aquí el que estem parlant en un peatge és una factura privada d'una empresa privada. És com si ara vostè no paga un taxi o com si no paga un cafè en el bar. Exactament igual. La Generalitat no té res a dir sobre multar això. No està, ni té la potestat de fer-ho. Per tant, si efectivament es comprova que comencen a enviar multes, doncs el que farem llavors serà també oferir la mateixa assistència jurídica gratuïta que estem oferint a la gent, a efectes de recórrer contra aquestes multes i a efectes de denunciar a la Fiscalia, al conseller Puig i al director del Servei Català de Trànsit per prevaricació, per abús d'autoritat i per coaccions il·legals. Perquè no poden multar, no és una falta de trànsit no pagar la factura privada d'una empresa privada. Senyor López Tena, ens quedaven moltes coses, però el temps és el que hem tingut i en qualsevol cas algunes coses sí que les hem tractat. No, jo a la seva disposició perquè ja miri que, en fi, avui m'he deixat la cimera perquè m'hauria agradat ser-hi, perquè els compromisos són els compromisos i per tant a la seva disposició dins de la disponibilitat de temps. Encantats de tenir-lo aquí al Torn de Nit a la Mañana Televisió. Alfons López Tena, secretari de Política Institucional de Solidaritat Catalana per la Independència, gràcies per haver compartit aquests minuts aquí a la Mañana Televisió. La música sona bé, no? Vull dir, del que hem parlat. Ara falta que ficar també la lletra, els terminis i que... I la feina. I la feina. I la feina, perquè, clar, a veure, la feina no és garantia d'èxit, però sense feina no n'hi ha èxit, això segur. Gràcies per haver-se acompanyat, bona nit. Gràcies a vostès. Fem una aturada per la publicitat i anem ja de seguida, com és habitual cada dia de dilluns a divendres, a la nostra taula de debat. Fins ara mateix.